Moltes gràcies, president, senyories. Demanar la compareixença d'un membre del Consell per un tema com el presentat en aquesta iniciativa parlamentària em sembla una maldestra ocurrència d'oportunisme polític, considerant a més que en la mateixa formulació ja es dona una carta de naturalesa a una més que presumpta irregularitat en un procés de contractació pública, perquè és de contractació pública del que estem parlant. Però, senyories, sumar-se per acumulació a aquesta petició de compareixença a això ja és de notable alt, encara que s'exercisca la presumpció d'innocència en el text de la pròpia formulació. Aquesta compareixença s'ha demanat, i cita textualment, per explicar les irregularitats en la contractació d'informes a una empresa d'assessoria, que no és d'assessoria, és de consultoria, que hi ha una gran diferència, a més. Una empresa que no diposita els seus comptes anuals en el registre mercantil des de 2011, això és cert. Caldria referir-se, en este requeriment, a quina és la normativa vigent per a la contractació pública i no a juís de valor basat en que si la contractació d'informes externs pressuposen una baixa capacitat executiva dins de la conselleria per realitzar-los, per si hi ha fraccionament de contractes, això és una opinió com n'hi ha moltes altres, que si n'hi ha potencials subcontractistes sense competència per fer els informes. En tota la Universitat Jaume I no hi ha ningú capacitat per fer aquests informes, per favor. A veure, un poc més de rigor. Vostès, senyories del Partit Popular i Ciutadans, uns més que altres experts en l'art de la contractació pública, haurien de saber, i de fet saben, que l'incompliment de les obligacions registrals d'una societat mercantil, almenys de moment, no és una irregularitat del procediment de contractació pública, ni de l'òrgan de contractació, i així cap d'ells té responsabilitat sobre aquest fet, ja que es tracta d'una competència exclusiva de l'Institut de Comptabilitat i Auditoria de Comptes, que depèn del Ministeri d'Economia, Indústria i Competitivitat. Estem davant d'un contracte menor, un contracte menor que, segons l'expedient remès per la pròpia conselleria i les dades contemplades tant en el registre oficial de contractes de la Generalitat com en el registre mercantil, compleix amb el que es disposa en la llei de contractes del sector públic i en la regulació autonòmica a l'efecte. L'elaboració d'un informe pel qual es justifica la necessitat puntual i el cost màxim a contractar, i l'acreditació que no es disposen de mitjans suficients, l'aprovació de l'espesa i l'incorporació de l'expedient a la factura corresponent, la sol·licitud de 3 ofertes a entitats diferents que no estiguin vinculades, no formen grup empresarial i que tinguin capacitat legal d'obrar. Llavors, la Fundació Universitat Jaume I d'Empresa no estarà capacitada per a fer aquest contracte, els motius pels quals no opte, no sabem. Una altra empresa privada, doncs no sabem exactament quines seran les seues competències. És a dir, si davant d'una petició de 3 alternatives només se presenta una, doncs lògicament, segons la normativa, es té que adjudicar el contracte. D'aquesta forma, sense citar la resta de punts de la normativa que també es compleixen, es trobem a un procés administratiu de contractació correcte que no presenta irregularitats ni incidències que costen el registre de contractes. És a dir, senyories, pel que fa al procés de contractació i des del nostre punt de vista, no hi ha cas. Altra qüestió serà si es comença a parlar de l'ètica dels negocis, de l'estètica i de la transparència necessària pels contractistes públics. I d'això en parlarem en la rèplica. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Almeria.